A continuació veurem un PowerPoint que ens ensenyarà com vivien els besavis i besàvies. I us preguntareu, qui són els besavis i besàvies? Algú sap? Molt bé, bona resposta. Són els pares i mares dels vostres avis i àvies. Alguns encara els tindreu vius i els podreu anar a visitar, parlar amb ells, amb elles. Quants anys deuen tenir aquests besàvies i besavis? A veure... 83, 90, Déu-n'hi-do, 95, 82... Sí, entre 80 i 90... 95 anys. Déu-n'hi-do, Anem a veure. Mireu, com treballaven al camp abans? Què observeu en aquesta fotografia? Sí. Hi ha 2 cavalls i darrere també. I els feien servir per què? Pel camp. Anem a veure ara. Que veieu alguna diferència? Què és això que es veu a la fotografia? Un tractor. Heu vist quina diferència? Abans es feien servir els animals i ara les màquines. Sí, molt bé. Passem a la següent. Fixeu-vos com vestien abans. Creieu que ara vestim igual? Sí? No? No? Sí? D'acord. Anem a veure la diferència? Oh! Se'n trobeu alguna de diferència? Els texans, abans no. Les noies vestien diferent. Molt bé. Sí, però això és perquè és en blanc i negre abans i ara és en color. Molt bé, bona observació. Seguim. Com jugaven els nens abans? Una corda, al carrer, sí. I ara? Anem a veure. Què és això? Molt bé, un parc. Que estan al mig del carrer els nens jugant? No, oi que no? I què té el parc al voltant? Sí, una valla. Veieu la diferència? A més, abans no hi havia cotxes, ara sí, ara hem de vigilar moltíssim. Molt bé, molt bones observacions esteu fent. Molt bé. L'escola, com estan tots asseguts? I tant. Tots amb ordre, tots ben asseguts. Molt bé, aquesta observació. Són tot nenes? Sí. I ara? A veure, ara? Que s'assemblen? No. D'acord. Hi ha diferències? Sí, i tant. I nosaltres com ho fem? Estem a cadires i taules, però també on seiem? A la catifa, molt bé. Anem a veure l'última. A veure... Oh, què creieu que fan aquests nens? Doncs sí, estaven treballant. Què treballem nosaltres ara? No. Heu vist? Perfecte.